Com fem per provar la funció inversa a una funció donada? Doncs sempre s'han de seguir els mateixos passos. Primer, canviarem la f de x per la y. Sabem que és exactament el mateix. Per tant, direm que y és igual a 4x menys 7 entre x menys 3. El segon pas és aïllar la x. Com tenim una fracció, sempre que hi ha una fracció, el normal és que vulguem desfer-nos d'aquesta fracció, que només ens quedin termes sumant, restant i multiplicant, però no dividint, perquè és quan se'ns complica més les coses. Per tant, si volem desfer aquesta fracció, el que hem de fer és que passi a l'altra banda multiplicant. A l'esquerra quedarà y per x menys 3 igual a 4x menys 7. El següent pas, havent tret el denominador, és treure també els parèntesis, simplificar-ho al màxim. Per tant, multiplicarem la y per la x i la y per 3. I per x, o x per y és indiferent, menys 3y igual a 4x menys 7. En cop tenim només termes sumant i restant, el següent pas és passar totes les x a una banda i tot el que no siguin x a l'altra banda. Per tant, començarem, per exemple, passant totes les x a l'esquerra. I per x menys 4x igual al menys 3i que està a l'esquerra el passem a la dreta sumant, per tant 3i positiu i menys 7. Següent pas, com volem aïllar les x i tenim dues x, fer el factor comú. I per x menys 4 per x és el mateix que dir x per i menys 4. Ens donarà el mateix que teníem al principi. I això és igual a 3i menys 7. I per últim, passar aquest parèntesis que està multiplicant a l'altra banda dividint i ens quedarà x igual a 3i menys 7 entre i menys 4. Ja hem fet el segon pas que és aïllar la x. Tercer pas, fer un canvi de variables, convertir les x en y elevat a la menys 1 i l'altre canvi és passar les i's a x. On tenim una x posem y a la menys 1 i on tenim les i's posem x. De tal forma que obtenim la funció inversa a la funció donada. Per últim, y a la menys 1 és el mateix que f de x a la menys 1. Per últim, fer el canvi de variable. F de x a la menys 1 igual a 3x menys 7 entre x menys 4. Aquesta és la funció inversa de la funció que ens donaven. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. I ara, per últim, per comprovar que la funció que hem obtingut és la inversa de la funció que ens donen, si substituïm les x de la funció original per la seva inversa, el resultat serà x. Si ara fem la funció de la funció inversa, vol dir que allà on hi hagi x posarem la funció inversa. I ara substituir la funció inversa per la seva expressió que hem calculat. 4 per 3x menys 7 entre x menys 4, tot això menys 7 i tot això dividit entre 3x menys 7 entre x menys 4 menys 3. Com desfem tota aquesta expressió tan gran? A dalt tenim un 4 multiplicat per una fracció. Un número per una fracció és multiplicar aquell número únicament pel numerador. Per tant, serà 4 per 3x, 12x, 4 per menys 7. Per tant, menys 28. Tot això entre x menys 4, menys 7, i el denominador la resta. Ara el que hem de fer és restar el menys 7 a la fracció. La forma més fàcil, com necessitem que aquest menys 7 també tingui el mateix denominador per poder-lo restar, li posem directament aquest denominador, x menys 4, i si li posem aquest denominador del no res, el que hem de fer també és multiplicar-ho, perquè l'efecte sigui com si no haguéssim fet res. Si ens inventem un terme dividint, també ens l'hem d'inventar multiplicant. I amb el menys 3 de baix també fem el mateix. El dividirem entre x menys 4 i el multiplicarem per x menys 4. A dalt, ara ja tenen tots els mateixos termes, podem posar només un únic denominador, x menys 4, i a dalt quedarà 12x menys 28 menys 7 per x, menys per menys més 7 per 4, 28. I al denominador ens queda a baix x menys 4, i a dalt 3x menys 7, menys 3 per x és menys 3x i menys per menys és més 3 per 4, 2. I ara una forma de simplificar una fracció de fraccions és que els extrems es multiplicaran junts a dalt i els termes al mig es multiplicaran junts al denominador. Per tant, això ens quedarà 12x menys 28 menys 7x més 28, tot això multiplicat per x menys 4 i a baix x menys 4 per 3x menys 7 menys 3x més 12. Com hi ha parèntesis multiplicant-se a dalt i a baix iguals, que són l'x menys 4, els podem tatxar. X menys 4 entre x menys 4 és 1, es poden tatxar. I ara el que fem és simplificar les sumes i restes. 12x menys 7x, 5x. I 28 més 28 es maten. Per tant, a dalt ens queda únicament 5x, i a baix 3x menys 3x es mata, i 12 menys 7 també queda 5. I 5x entre 5, els 5 es tatxen, queda x, que és el que volíem trobar. Hem comprovat que substituint la inversa de la funció a les x de la funció original, el resultat ens dona x. La funció inversa que hem calculat és efectivament la inversa de la funció donada.